això. L'important és que vosaltres ho sapigueu. Feu la foto. Això és una embarcació que només funciona a Catalunya. Per això en diuen el patí català. Quina característica heu una vegada per mar? Heu anat amb lanxa? Sí. Heu anat mai amb lanxa? Sí, sí. I quina és la característica d'una lanxa quan es té que virar? Com es vira? Un vaixell? Amb la vela, no? Amb la vela, i és a vela, i si és motor. Amb el motor. Hi ha una cosa que és la clau de totes les embarcacions per virar. Veniu cap aquí. La gràcia del patí català és que hi ha una cosa que es diu timó. Veieu? Això, Veieu això? Això se'n diu timó. Si tu fas així, l'embarcació va cap allà. Si fas així, l'embarcació va cap allà. Mireu el patí, i el patí no ho té. Mireu el patí, No puc gravar. i el patí no ho té. Què vol dir? Que quan puges aquí, com vires per anar a aquest rumbo, per anar a l'altre rumbo? Com ho fas? Tu, el motor té un volant. Amb una embarcació, què és el volant? El timó. És la part de darrere, que diu cap a la dreta, cap a l'esquerra. Amb vela no es diu dreta i esquerra, ni en motor ni en vaixell. Diu babord i estribord. O sigui, això no és la dreta, és un vaixell. Això és la banda d'estribord i això és la banda de babord. Això és la popa i el de davant és la proa. Això és general a tots els vapors. Transatlàntic, estil, babord, estribord, proa, la part de davant i popa. I tots, fins un dels més grans del món, tenen timó, que és allò, que és un, o tenen les motores, si ho veieu les motores, a darrere sempre tenen el motor, no? Hi ha un senyor que amb la mà, què fa? Gira. Doncs aquesta embarcació que té una vela així de gran, no està cap posada, que té una vela tan llarga, tan gran, que és un màstil, aquesta embarcació per virar tens que anar caminant per damunt del patí. De manera que si jo vinc corrents al mar i em col·loco aquí, el pes fa que viri cap a estribord. Si me'n vaig a darrere, el patí s'obrirà. Per tant, la característica del patí català és que és una embarcació sense timó. Molt deportiva, tots són de fusta, i no hi ha mai plàstic, i material, ferro, amb una embarcació mai hi ha cordes, sempre són cabos, no hi ha cordes, són cabos, això té cada cabo d'aquest té un nom. Aquest està desmuntat, no? Aquest està muntat. Això se'n diuen obencs, són obencs, que fa que el pal, aquest està fixe, pugui anar a proa i a popa. Aquest pal ara està així, però si el vent ve de popa, es mou. I és gràcies a aquests estais. Això són estais, això són obencs. Llavors, el patinista, com veieu, mireu aquesta embarcació, a darrere que té, el timó. Sí. Totes les embarcacions, veieu, tenen allà uns ganxos, perquè allà es posa el timó. Aquest patí no té ni orza a les embarcacions perquè la corrent no les derivi, també tenen, aviam si en veig alguna, bueno, tenen orza. Aquest és únic, això és un patí que només es fa a Catalunya. I la història del patí a Catalunya comença pràcticament al Prat de Llobregat. Que l'any 1930-40 la primera base nàutica que va haver estava
quasi bé a l'altura del Toro Bravo. Sabeu on és el Toro Bravo? Sabeu on és la Murtra? Cap a Gavà. Allà hi havia un tal senyor, que es deia Víctor Casanovas, que va ser campió d'Espanya. Després, el Prat va tenir un club nàutic molt important, on hi ha aquelles sombrilles, abans que es mengessin 10.000 pins, perquè aquesta pineda era una pineda tan gran que per fer la tercera pista van tallar 10.000 pins perquè pogués. Aquí sembla que hi ha molts de pins, però no n'hi ha. Abans això era una pineda grandiosa. Que arribava. La tercera pista el que fa ara és que no me queden pins per la foto, perquè no queden pins. I llavors allà al fons, allà hi havia restaurants, i davant dels restaurants aquí hi havia el Club Nàutic, que està a l'alçada més o menys on està aquesta gent, una mica més cap allà. Hi havia un Club Nàutic que vam arribar a tenir 800 socis, tots privats, no era de l'Ajuntament. Cadascú pagava el seu i manteníem el club. I va arribar a ser el lloc on van començar la quarta flota de patins de Catalunya, que era la del Prat. Hi havia persones, inclús els primers patins es fabricaven al Prat. Hi havia un fuster i un manyà, un feia els ferros, l'altre feia la fusta. Encara viu el primer pintor, que es diu Manel Comas, que va pintar els primers patins als anys 50. Sí. I llavors, quan l'Ajuntament es va carregar, com el mateix que està fent amb l'Estassà, l'Ajuntament es va carregar el club de vela perquè no ho controlaven ells, van fer entrar les màquines i ho van arrasar tot. Era un club de vela que hi havia 2 piscines, un frontó, pistes de tenis, i a davant hi era la base nàutica. I aquí s'han fet regates, campionats d'Espanya de vela amb 100 patins. Després, allò era el Club Nàutic, i com veieu allà diu Club Marítim. Això és que va haver una època que els socis es van barallar i van crear un altre club que és el Marítim, que està allà on està ara el Calamar. Sabeu on és el Calamar? Doncs allà on està el Calamar hi havia, allà jo vaig fer el fundador, amb un grup de patinistes, i van crear el Club Marítim Prat. I llavors va haver una època que al Prat hi havia el Club Nàutic i el Club Marítim. Amb el Club Marítim també l'han eliminat perquè el Club Marítim estava damunt de la sorra. Llavors l'Ajuntament ens va fotre tothom a fora, va fer aquest tinglado, però com veieu no hi ha ni una ombra, aquí no hi ha bar, no hi ha res. Es fa una regata, així en ve, però si ve regata de joves o de nois, tenen que venir familiars amb el cotxe, i no tenen ni bar. O sigui, això és un desastre perquè no està pensat per fer regates, perquè per fer regates venen, quan jo les feia, anàvem en un cotxe, amb un remolc, i el portàvem des de Sant Antoni de l'Onxa, a Palamós, fins a Tortosa, i cada diumenge anàvem fent regates, avui aquí, l'altre dia a Gavà, l'altre dia a Sitges. Aquesta és la vida del patí. Pregunteu més coses. En el patí, que us pugeu? Un només o sou... L'embarcació és unipersonal. Això no vol dir que per passejar puguin anar 2. Jo he anat moltes vegades amb la parella, per això és per passejar. Però per competir, regata, és per un. I sempre convé, o sigui, la navegació és un art molt difícil, perquè, aviam, jo no us explico ara com es navega, no? Però ara d'on ve el vent? D'allà cap allà. Sí. D'allà cap allà, no. D'allà cap allà, si ara tu m'ho dius per telèfon, imagina't que estiguéssim parlant per telèfon. Jo et pregunto, d'on ve el vent? De l'est, no? No, digues. Vosaltres no us ho han explicat a l'escola? No. Doncs digue-li a Joan Puig que el primer que t'he d'explicar... Aviam, on està el nord? Cap allà? No. Vale, pues no sé. L'est és aquell, no? Aviam. Jo quan veixi el Joan Puig, de què és professor vostre? De català. De català. Bueno, ell no té la culpa, però és igual. Mira, per on surt el sol? Per on? Per on surt el sol? Per l'est, no? Molt bé. I aquí per on t'ha sortit el sol? Pues jo què sé. No? Per on s'està posant? Per l'oest. No, és que és important per la vela. Per on el sol
Per on s'està posant ara? Cap on va? La Terra és la que mou, no? La Terra és la que... Però cap on veiem que va el sol? Per on es posa el sol cada dia? Cap allà. Allà, no? Quan es posa el sol vermell... No és per allà, que allò què serà? L'oest. L'est és allà. Per tant, l'est i l'oest. Clar. El sol surt per allà, per l'est, i es posa per L'oest. l'oest. Per tant, si això és l'est i això és l'oest, Això és on el nord, estarà el sud? allà. Cap endarrere. Al nord, cap a l'estrella polar, al nord, I el sud. i al sud. Ja sabem que, ara ja sabem que no cal parlar dir per allà, no. Ara el vent d'on ve? Del sud. Del sud. I per què ho sabem? Com ho sabries? Per la posició del sol, no? No, el sol no té res que veure. Pues no sé. Mira, aquesta cosa tan insignificant Ah, sí, això ens va... Sí, és veritat. és un catavent. Catavent vol dir que prova el vent. Si el vent, si això va cap allà, és un vent del sud-est, sud-oest, que aquí en diem garbí. Ho sentim molt la paraula garbí, i moltes escoles, garbí, el garbí. Quan el sol surt de l'est, com es diu en català l'est? El llevant. Ah, El vent de llevant, el vent de ponent, el vent de garbí i el vent, que aquí no, però de tramuntana, del nord. Per tant, quan tu estàs a dins del mar, per molta embarcació que tinguis, tu no podràs avançar si no tens el vent adequat. I els vents rulen contínuament. O sigui, ara el vent ve de Garbí i a millor demà al dematí ve d'allà. Per tant, quan tu estàs fent la regata, aquesta embarcació, un patró té que anar dient el vent. Després, i les corrents. Perquè si tu deixes una pilota allà suelta, cap on t'anirà? Avui. cap allà. Vent ve del sud. Per tant, quan tu estàs navegant amb una cosa que es queda damunt de l'aigua, tens que tenir en compte el vent per dalt, per la vela, i la corrent. I per tant, com que jo tinc que anar amb aquella boia d'allà i un barco no pot anar recte, per això veureu sempre a la televisió i tot, les regates, els barcos sempre fan crac, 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 crac. I avancen el vent, van cap al vent, però fent sempre figa-saga. Si el vent ve d'aquí i jo tinc el vaixell aquí, perquè jo tinc que omplir la vela de vent. Aquí perquè no tinc una vela, si no ara parallaríem això. Jo us ho dic perquè entengueu que aquest tripulant que està sol aquí, Sí, que no té timó, que té que mirar, que té que guanyar, perquè vol ser el primer, i té que mirar de posar-se les mirades ràpides, té que saber que el vent està canviant. Mira, això és un catavent. Per on va el teu cabell? I ara t'ho diré una altra cosa. I com sabria jo de nit d'on ve el vent, si no et veig? Com ho fan els indis? Per les estrelles. Aviam. Sí, no? Però com, amb el dit com ho fan? Xuclen. Ah, no xupen. I el primer puesto on te'l refreda, per què? Perquè la temperatura de la saliva és superior al vent. Per tant, quan estàs navegant i estàs parat, fas així, i per on sents el fred, és com un catavent. Però això són accions marineres que, imagineu-vos, si no, com podíeu entendre que un patí pugui navegar. Què més? Quines parts principals té el patí de vela? Que ja us ho he dit. Són dos flotadors, un màstil, dos flotadors, un màstil, unes drisses. Drisses són els cabos, que en diríem cordes, i poca cosa més. No té timó, i llavors la vela marxa d'una banda a l'altra. La vela marxa d'una banda a l'altra, mireu.
Això és una vela, no, això és una burca. Jo no entenc cap de vela. Aquí la vela, aquesta corredera, la vela o bé s'enganxa aquí, màstil, que aquí la vela, i la puc posar aquí, la puc posar a l'altra banda. I tot això ho tinc que fer jo dins del mar sol. I això només, per això dic, la característica principal del patí català és que no té timó. I a partir d'aquí, la pregunta és com giro, com avanço més que l'altre, com faig per anar allà si el vent ve d'allà, perquè si vaig d'anar allà i ve el vent d'allà, és fàcil, perquè com que vindrà el vent d'estribord, Tires. i si ve d'allà, però si el vent ve directe d'allà i jo vull anar allà, el vent has d'anar fent. I tot això ho has de fer amb el cos, amb el pes. No és el mateix que jo baixi aquí, no és el mateix que jo baixi així, dins del mar, a que jo em posi aquí, o que em posi aquí. Si vaig navegant i em poso aquí, què farà aquest patí? El pes. I si em poso aquí darrere, què farà aquest patí amb la vela? Per això veureu que un patinista mai està quiet. Quan ets jove, pots córrer per la bancada. Això són bancades. És dels flotadors, això és la bancada, aquesta la de babord i aquesta la d'estribord. Què més? Alguna vegada s'ha televisat la competició? Sí, però és que la regata és molt avorrida perquè és molt lent. Jo vaig estar a Mallorca la setmana passada i vaig veure des del vaixell una regata que venien de Barcelona a Palma i és molt avorrit veure-la, perquè és molt lent. Sembla lent, però el que està a l'embarcació, com perdi un instant de concentració i no adivini que el vent està rolant. Perquè ara, a mi el vent em dona clatella. Però jo estic a dins del mar, el vent rula, mai, perquè al dematí quasi sempre aquí al Prat el vent comença per nord i va seguint la direcció del sol. I quasi sempre a la tarda, quasi sempre, és garbí, quasi sempre. Però clar, si no és així, jo començo una regata al dematí a les 11 i si estic 4 hores navegant, ha canviat. Se'n diu, això en vela es diu el vent ha rolat. Vol dir que rula, vol dir que dona voltes. No està mai igual. Qui que et va motivar a practicar l'esport aquest? Doncs mira, un amic que és un dels fundadors d'aquest club, que jo venia aquí, mirava, jo tenia 40 anys, ara tinc 81, i ara no em veig encara sortir, però encara tinc el petit. I aquest amic em va dir, tens que navegar, un dia vaig pujar amb ell, acompanyat, em va deixar el seu patí, després em va deixar el seu patí, em vaig engrescar, me'l va vendre el vell, ell va comprar un de nou i després vaig arribar a comprar-ne 3. Tingueu en compte que és una embarcació que és molt cara, relativament, perquè aquí no pots anar ni amb la família ni amb nens, perquè és fusta i és material noble i estan fetes a mà. Això només hi ha dos es feien el patí, es feia a Calafell, a Badalona i ara es fa per aquí, al Vallès. Però és molt car perquè tot és matèria noble, tot. Aquí no veureu res de plàstic. Res. Abans, mira, aquell patí té màstil de fusta. Aquest tenia Aquest és de fusta. Quan volques, això no s'ensorra. Això és fusta. I els moderns ara estan fets. Aquest també és fusta, està pintat. I aquest ja és metàl·lic. I a dins hi ha un component que fa que no s'ensorra. Perquè quan volques, pots blocar de dues maneres. El vent et fa blocar. Quan volques, o pots quedar amb això a dalt, o pots quedar xocolatera, que en dèiem, que és que el pal, llavors has de treure tu sol del mar. I és fàcil. És fàcil. Jo per això ara si vaig deixar de navegar perquè un dia navegant em vaig quedar una hernia discal, vaig fer un mal xisto i em van tenir que treure de dins del mar. Però bueno. Quan tu competies, vas guanyar algun premi important? Jo era molt dolent. Jo sempre feia segons, tercers, però guanyar regates no, perquè jo, mireu, hi ha una cosa que vaig aprendre navegant. Per fer qualsevol competició, tens que entrenar molt
i patir molt. No hi ha ningú a cap de port que guanyant sense. Jo disfrutava tant navegant que quan anava primer em relaxava i quan amunt de port tu vols ser el millor o anar davant en una regata tens que mantenir l'atenció des de la primera sortida fins a l'arribada. Jo quan navegava i el barco concorria i anava bé, anava primer, doncs estava massa gust. No he sigut patidor. Jo tinc copes, però títols importants no. Què era el que més t'agradava d'aquest esport? Pues això, estar sempre al mar. Pensa una cosa, jo al mar mai em veuràs despullat. Els patinistes, que són regatistes de debò, són el mateix que els pescadors de tota la vida no els veureu mai sense camisa, perquè el sol és molt dolent, hem tirat hores i hores i has d'anar ben vestit, ara es van trajes de neopreno, però abans anàvem amb pantalons llargs o amb banyadors llargs, camisa, gorres, perquè el sol és terrible. Però el que és... Jo no sé estar aquí fora. Jo aquí estirat, ja que tenia una cadira, agafar un llibre i mirar el mar. Però jo encara vinc de Mallorca i jo passeixo. Però en canvi, tu saps el que és estar allà dins? Ja em feu no hi ha cap ara. Tu saps el que és estar allà dins i veure com a vegades t'han saltat els peixos, vallisseres per damunt. O veure les gavines, veus sortir. Estar dins del mar és així, mira, veus aquella vela? Però allò no és un patí. Allò és un barco normal. No, allò és una optimitat. Hi ha dues categories de patí, ara, aquí al Prat, que és el de sèniors, que és aquest, que aquests són una mica més petits, que són els júniors, per juvenils. Veieu que són una mica més petits. Aquest és un patí júnior. I aquest és un petit sènior, veieu? Fan una mica més petits pels nanos perquè puguin aprendre. Però nosaltres no ho teníem llavors. I una vegada ja tens força per aguantar el vent, llavors te passes a... Però jo de guanyar, jo he disfrutat molt navegant, però jo no he pogut, perquè no es guanya res, perquè és una cosa molt minoritària. Aquesta flota que hi ha aquí, la veuràs una mica gavar, però el patí és minoritari. Però és català, perquè només està a la costa. Jo he anat a Sevilla pel riu Guadalquivir en patí, vam anar una vegada. Els holandesos, sembla que allà hi ha un parell de platges que en tenen, que han vingut aquí, Sant Antoni Calonxa i s'han posat. Però el patí és català, és l'embarcació típicament catalana. Què més? Des de quan es practica, més o menys? Doncs jo diria que el patí el van inventar un senyor de Badalona, jo diria que cap als anys 1935 o 1930 van començar ja el patí a vela. Ara de farà aviat 100 anys. No vau veure l'exposició que va fer l'Ajuntament? No. Va fer una exposició sobre el patí a vela allà al Cèntric. Està bé, sí. Bueno, què més? Llavors et vas retirar per la Em vaig retirar perquè vaig quedar-me navegant i mira, em va donar un atac de ciàtica. Em vaig tenir que deixar la vela, em vaig estirar i em van treure amb una lanxa, que van veure que jo no navegava, em van anar a buscar, i em vaig quedar, em van tenir que operar de l'esquena i llavors ja no vaig tornar. Ja encara jugo a tenis, encara faig de port, però en canvi de vela no, perquè és molt brusc. Quan estàs al mar ja no tinc edat, però és que has de fer molta força. Jo us ho recomano, és un art de port. Fan cursets, Si veniu a l'estiu amb un curset en 10 o 15 dies, podeu aprendre, Jo us ho recomano, que és una de les coses més boniques que hi ha, amics, aquí ho tenim a prop. Jo quan veig aquesta gent, tot aprenent el sol, cremant-se, i que no hi hagi una vela, però és que és igual, una cosa és el patí, però mira, aquella és petit, veus que és una vela petita. Allò no és un patí, no, allò és un òptim, o pot ser un òptim, o un borian, una barqueta, però tu el que has d'agafar, anar endins, un bon salvavides, no hi ha perill de res, a més ara hi ha mòbils, o sigui que abans no teníem, ara tu estàs a dins, agafes un mòbil, te'l penses del coll en plàstic, et passa alguna cosa i truques, ara no hi ha perill, ara hi ha GPS, ara te localitzen. Jo aquí tinc una... Aquí va morir un noi del Prat, un dels fills, amic meu, que vam sortir a navegar, i va ser l'últim que el vaig veure viu. Jo dic, em retiro, vaig a dinar, i ell em va dir, faig un bordo més, perquè un bordo més vol dir
una vegada més pujo el vent i baixo. I va volcar amb una embarcació especial que tenia i encara l'estem buscant. No va aparèixer el cadàver perquè no duia salvavides. Va sempre al mar, sempre. Jo que em veig ara veies algú que entra al mar i no pot navegar i no porta salvavides, sóc capaç d'agafar el telèfon i denunciar-lo. I em diuen per què? Perquè aquell noi que em va saludar, ara vinc, i no el vaig veure mai més, si hagués portat salvavides, hagués volcat i no passa res. I des de llavors, jo quan veig algú, a vegades, hi ha algú que està sense patir i si veig un guarda, dic, escolti, avisi aquell senyor. És com el cinturó de seguretat. Ara ja et dic, ara amb el GPS, potser aquell noi, però era molt miope, i llavors es veu que va caure, potser no va veure la drissa bé i no la va trobar, i mira, encara el busquem. Vam estar 2 nits esperant que sortigués, no va sortir. Es deia Rovira, que era fill d'un fabricant de patí. Què més? Ja està, estem... Doncs ja està. Moltes Teniu gràcies. material? Teniu material per fer-ho? Sí, de sobres. Doncs ara el que m'heu de fer és un dia venir aquí amb aquesta gent, ara els hi pregunteu i un dia puixem un patí.